per la que conec, perquè Mira la primera d'allà. Vaig agafar el local, tot això estava lligat. Tots tenien el seu... El que passa és que després nosaltres vam firmar per 4 anys. Els 4 anys tenien que anar a fora perquè això anava a baix i feien l'estació ja. I aquí anava a l'hotel, pisos caríssims. I què va passar? Que van passar els 4 anys i molts dels que estaven aquí, com que deien els 4 anys es foten a fora, van marxar. I nosaltres vam dir, escolta, el dia que es vagin a fora, doncs marxem i ja està. I som els únics que ens hem quedat.